En aquesta sala del Museu Marítim de Barcelona, on es celebra el BBF d'enguany, aquesta tercera edició, es concentra el bo i millor del món cerveser, de Catalunya i d'Espanya, i també ha vingut molta gent de fora. Anem a donar una volta a veure amb qui podem parlar. Seguiu-me. Ens trobem amb Johnny Reed, delegat de BrewDog pel sud d'Europa. Johnny, és el teu primer viatge aquí a Barcelona. Quina diferència o quines són les teves primeres sensacions respecte a aquest festival, a aquest BBF, amb els festivals que es celebren al Regne Unit o a Escòcia? Yeah, it's really nice. Realment excitant estar aquí, que les seves primeres sensacions doncs són molt, molt especials, que veu que la gent està molt emocionada amb la cervesa artesanal, i bueno, i aquest festival està veient que hi ha molt bones cerveses, tant internacionals que ell coneix com cerveses d'aquí, i bueno, està molt emocionat perquè és tot nou per ell i veu que s'estan movent moltes coses. Demà fas la teva primera presentació de BrewDog aquí al BBF per tots els aficionats de casa nostra. Quin és el missatge que vols transmetre o quina és la novetat? Quin és el missatge important que els hi vols transmetre als nostres amics que ens seguiran demà a la teva presentació? Yeah. So, what we want to convey when we're doing tasting. La idea és molt clara, no? Una idea que segurament un tipus de públic com el que tenim aquí en aquest festival, doncs són els representants de la societat que comencen a entendre i a portar endavant. Però és molt clar que res a veure amb la cervesa industrial de la que pots veure doncs una gran quantitat sense assaborir-la, sense valorar-la. Sinó veure una mesura més continguda com el got del BBF, doncs una mesura més petita de cervesa de més qualitat, que veiem que aquí molta d'aquesta gent doncs està gaudint d'aquest tipus de cervesa sense problemes, no hi ha gent borratxa, no hi ha problemes, i que es pugui gaudir d'aquest tipus de cervesa doncs com es fa amb begudes d'un nivell suposadament més alt, o que la gent té una visió de que té un nivell més alt, com és el vi o el whisky. Doncs aquestes són les explicacions del nostre amic Johnny. Moltes gràcies, Johnny, per seguir. Esperem demà poder-nos veure a la presentació que faràs de BrewDog. Realment ha estat un plaer. Gràcies. Yeah, no problem. Passejant pel BBF ens trobem amics, aquí tenim el Carles Rodríguez de la cerveseria Gullons, a més un dels responsables i alma mater de la fira de Festival de Mediona. Les diferències són notables respecte al Festival de Mediona amb el BBF, els formats són molt diferents, no? Completament diferents, però bueno, tots treballem per la mateixa causa, diem, no? Que és el donar a conèixer el món de la cervesa artesanal o craft brewery o digue-li com vulguis, i la feina en realitat és la mateixa. Aquí trobem 50 xetes, i allà trobem 50 estants en el qual doncs, el mateix cerveser està servint la cervesa, però jo crec que la feina en realitat està ben feta de totes dues maneres. Jo crec que també tenim a veure en aquest, dintre del que és aquest festival també, per l'organització són amics nostres, creiem que estan fent bona feina. El primer any va ser tot un espectacle de trobar-te, doncs això, avui no he parlat de parlant tot el dia, perquè són tot gent coneguda, i el que no coneixes se t'acosta perquè diu, hòstia, jo he begut molta cervesa teva, i hòstia, tenia ganes de conèixer't, i això en realitat és la segona part de la nostra feina, que és ben agraït, la veritat. Sí, dos festivals que no són competència, que es complementen a l'una amb l'altra, no? Totalment, així haurien de ser tots, en realitat. I donar a conèixer el món de la cervesa, i perquè aquest moviment tan boig que tenim amb la cervesa, amb el Crapware, i que al fons és molt divertit. Gràcies, Carles, moltes gràcies. I a gaudir de l'estona. Gràcies per la feina, moltes gràcies. Vinga, fins ara. Vinga, a vosaltres.